Benvinguts i benvingudes a Nou Barris, un districte que és sinònim de lluita per la dignitat, gràcies a l'empenta de les xarxes veïnals, de l'associacionisme i la cultura. Nou Barris també s'alça cada matí per encarar el gran repte de les desigualtats pendents. És l'únic districte en què tots els barris tenen una renda familiar disponible més baixa que la mitja de Barcelona. El dret a un habitatge digne és encara vulnerat sense que s'hagin aplicat mesures efectives. L'ascensor social s'ha aturat. L'abandonament prematur i la manca d'oportunitats condemnen els nostres joves a la precarietat. Nou Barris és també gent compromesa, una població dinàmica i diversa, en constant renovació i orgullosa de les seves conquestes. A més, té un equip magnífic que lluita cada dia per millorar la vida dels veïns i veïnes. Una de les prioritats d'Esquerra Republicana ha estat la mobilització de més recursos per als nostres barris. Més de 3.700.000 euros pel districte de Nou Barris i molt en especial una partida d'1.300.000 euros per la substitució definitiva de la coberta d'amiant de l'Escola Prosperitat i de l'Institut Galileo Galilei. El patrimoni del districte també es beneficia de les inversions. Es rehabilita la masia de Can Valent, al barri de Porta. Això ens permetrà tenir un espai per col·locar nous equipaments. Els veïns fa temps que reclamem espais en desús per a l'ús de la ciutadania. Desbloquegem una promesa de fa molts anys del barri de Canyelles i iniciem el projecte definitiu per fer realitat el SEM Artesania. També es transformarà la plaça Francesc Layret. Es millorarà l'espai urbà, els jardins, la il·luminació i a més s'instal·larà un element de recordatori de la figura d'en Francesc Layret. I a més retornarem al seu lloc les estàtues d'en Plemsa. I més coses. S'instal·laran elements esportius a parcs i jardins del districte, més d'una quarantena de taules de ping-pong, cistelles de bàsquet, xarxes de vòlei i una instal·lació de calistènia al barri de Canyelles. Farem realitat el projecte d'una passera per damunt de l'aqüeducte entre el barri de Ciutat Meridiana i el barri de Can Cuiàs a Montcada i Reixac. En total, Esquerra Republicana hem aconseguit 3,5 milions pels 13 barris del districte. És la nostra feina i el nostre compromís, el meu i el de totes i tots nosaltres. Ser útils a Barcelona i ser útils a la ciutadania de Nou Barris.